Hola, bon dia a tots i anem a començar en el Scratch. L'altre dia, en l'anterior sessió, vam veure un poc quin era el funcionament. En el dia d'avui el que anem a modificar ja i a començar a fer un exercici. Si us fixeu així en aquest apartat tenim escenari. Anem a fer-li doble clic i anem a veure que l'escenari, si us fixeu, està marcat de color blau. Anem a veure que l'escenari també té el seu propi codi. I així, en l'apartat de fons, podríem elegir nosaltres el nostre fons. Anem a utilitzar les ferramentes de dibuix. Crearé una caixa que serà el meu la meva xespa, per exemple, i li vaig a dir que vull que l'òmpliga d'algun color, de verd, i a la part de dalt faré el mateix, faré una altra caixa, desplace, però esta vegada esta caixa vull que siga de color blau. Vaig a treure el color, i ja tindria com una espècie d'escenari. Fixeu-vos que hi ha com una línia que en realitat no és cap línia, són dos quadres, en el que el personatge podria moure's. Mireu, si jo agarro la ferramenta de selecció puc elegir la línia de baix i canviar-li el color i posar-li un altre color. Així tinc degradats, també puc veure de diferent manera els colors. Puc ficar-li un degradat entre dos colors, per exemple del anem a treure un color un poc blau i el blau anem a posar-li un altre color, psicodèlic, no? Per lo que veig. Ja tenim. Fixeu-vos que estem manipulant sempre l'escenari. L'escenari també pot tindre sons. Ara, per exemple, anem a ficar un sol. Anem a omplir el sol i anem a ficar-lo d'un altre color. Fixeu-vos el groc que està ahí. Així el tenim. I la línia exterior color 0. Veieu? Podem canviar els colors. Quin color podíem posar? Altra vegada el groc. D'esta manera traguem la línia exterior. Ara no està el blau este. Ja tenim això, li anem a ficar fons 1, com a nom està bé, i ara anem a anar i anem a canviar el personatge. Mireu, així tenim el personatge i anem a eliminar-lo en la part d'ací de la creueta, l'eliminem. Si ara volem crear un personatge, mireu així que posa personatge, nom, me'n vinc així, tria un personatge, dibuixa, sorpresa, te l'elegiria ja soles, anem a dir-li que triem un personatge i anem a elegir-ne un d'aquestos. Fixeu-vos que això que veieu que el moviment d'estes són diferents vestits que té cada personatge.
Cada personatge fa uns moviments d'acord en la seqüència de vestits que té el personatge. Val? Pues bueno, anem a ficar este per exemple. Anem a posar-lo i anem a desplaçar-lo. Fixeu-vos que en la X, si el posem en el 0, on va? Així. I si el posem en la Y en el 0, on va? Així. A veure, encara no l'he posat. Se m'ha quedat enganxat. Així. Val? Si ara jo la vull pujar més cap a dalt, li fique. Cap a dalt seria 10, anar a veure. O cap a dalt seria baix, 10. Sí, pues seria més encara. 20. Veieu? 30. Fins que trobe el seu punt. El que vull és que vagi més o menys a la línia. Doncs ja el tinc. Si ara vull desplaçar-lo més cap a l'esquerra, hi hauria de ficar un valor negatiu. Menys 40. A veure què passa. Menys encara més. Vaig a ficar-lo, intentar-lo ficar baix del sol, sense que toque. 80. Menys 110. Ai, 100. 110. Val? Ahí estaria bé, més o menys. Val, si ara vull que afegir un altre personatge, que això ho vam veure l'altre dia, val? Anem a buscar un altre dinosaure i anem a posar un d'aquests, val? I tornem a fer el mateix. Fixeu-vos en quin eix de la Y el teníem en el 30. Llavors, si fiquem este també en el 30, se suposa que ha d'anar al seu lloc. Val? Efectivament va al seu lloc. Si ara, el que vos deia, volem canviar-lo de posició, hauríem d'editar el seu vestit. Val? Vindríem a vestits i així tenim els diferents vestits. Val? Tots estan en la mateixa posició. Val? Si volem capgirar-los, hauríem de seleccionar-los. Fixeu-vos que són fitxers SVG. Val? I nosaltres ho hem vist en algunes classes, podem editar-los, vale? Els CVGs. Si jo vull girar-li el cap de lloc, mireu, jo faig així i el giraria en l'altra direcció. Tot i que encara si el que volem és girar el dinosaure, el que haurem de fer és tirar cap endarrere, val? I seleccionar tot el dinosaure sencer. Clicarem en voltejar, en girar horitzontalment, i ja el tindríem girat. El mateix hem de fer en la resta de dinosaures. D'esta manera, quan es reproduïsca la seqüència, apareixeran tots en la mateixa posició. Havíem dit de posar els dos en el mateix eix de les 6. Teníem una a 30, l'altre també l'hem de posar a 30 per a que estiguin al mateix punt. A continuació, el que anem a fer és anem a mirar el codi i anem a anar a l'apartat de moviment, que és el primer que tenim així dalt. Baix tindríem aspecte i anem a utilitzar un que ja havíem vist anteriorment, que seria la de la bandereta. Normalment utilitzem la de la bandereta quan es faig clic en la bandereta per a iniciar el que seria el xoc. Per tant, anirem a aspecte i farem que diga hola.
val? Si ens fixem, podríem anar afegint diferents tipus de vestits. Per exemple, diu hola i el que fa és canviar de vestit, després pensa i torna a canviar de vestit, val? O inclús podríem elegir algun en concret. Si jo el que vull que és modificar el que vaig a veure, digues, en comptes d'això vaig a dir augmentant, val? Després el que faré és augmentar en 10 la mida, augmenta en 10 la mida, val? I també podria ficar algun segon, val? Mireu, espera un segon i torna a augmentar. Quan ho reprodueixi, anem a veure què passa, val? De moment només he introduït codi en el dinosaure, val? Si voleu anem a ficar gran. Val? Mireu, hola, pensa, augmentant, val? I s'ha fet més gran. Clar, si vos doneu compte, a l'augmentar ha perdut la posició. Val, si el que volem és que se quede fixe el dibuix, haurem d'utilitzar haurem de fixar la mida, val? Si fixem la mida al 100%, quan cliquem en la bandereta, val? Manté la posició, manté la mida, val? Cada vegada que cliquem a la bandereta es mantindrà altra vegada la mida, val? El mateix passa en la posició. La posició també podria fixar-la en un determinat punt, val? Si jo vaig a moviment, jo li puc dir que es posi en alguna posició determinada, val? D'esta manera no es va acumulant i sempre estaria a la mateixa posició, val? Si vegeu que la posició no és la correcta, perquè 97-63 no és la correcta per a quin tamany, val? 97-63 no és correcta en el tamany que té així baix, val? Aleshores, què és el que podem fer per evitar tot aquest tipus d'històries? Val? Pues estar un poc pendent de quins passos s'estan fent en cada moment. També el que teniu que fer és, quan iniciem el programa, és a dir, a partir de la bandereta, s'inicialitzen sempre uns valors, de manera que, tot i que anem executant de diferents vegades el nostre xoc, pues sempre, quan comencem, assegurar-nos de que els valors inicials van a ser sempre els mateixos, val? Perquè si no van acumulant-se en aquesta part de codi i quan se torna a executar una altra vegada s'acumulen, val? La manera de parar això és inicialitzar els valors, per tant, com en la mida, si anem a tocar la mida més endavant, com la posició,
Val, i això és tot. Moltes gràcies. Adeu.